el meu nom és Gunxa i volia parlar-vos d'algo que a mi m'agrada un muntó, que és la meditació. No sé per a vosaltres què és la meditació, però per a mi és simplement estar en el que hi ha. Ara estem en un lloc preciós i simplement meditar és estar atenta i present en el que hi ha. Anem a fer una volta al que ens envolta, aquest lloc tan bonic. Ràpid, ràpid. Així que per a mi seria simplement gaudir d'això, d'aquests arbres, d'aquesta temperatura, sense estar pendent de tot este dia. Estar aquí i ara. Així que ara anem a anar a un altre lloc superbonic i anem a gaudir-lo. Te'n vens amb mi? Ja sí estem al Garbí. Anem a fer una visita amb atenció plena. Ja. Aquí i ara. De vegades sols necessitem eixir una mica de la ciutat i retrobar-nos en la natura per a que esta es calme. La natura sempre és una bona opció.